4 a 5. Avui us presentarem Looney Tunes. Adeu! Com ben suposo que us coneixo bé, però el que no sabeu és que un de vosaltres és un lladre. Oh, és un d'aquells divertits sopars amb jocs de misteri. Comencem ja, agafeu el vostre plat. Però si n'estra veu, el meu fill no té plat. Després d'anar al lavabo, t'has de netejar les mans. A sota de cada plat hi ha un nombre. Al meu plat no hi ha cap nombre. De vosaltres té el plat de número 5. Jo! Quin nombre tens? Jo tinc el número 5. Obre el seu, xòvia, si tens el número 3. Però si el 3 el tinc jo. Com que tu tens el 3? Si vols, jo m'agafo el 3. Sí, gràcies. Per fi algú vol col·laborar. I bé, qui té el número 3? El tenim tots! Tinc gana. Puc menjar primer i després jugar? No és un joc, no és un juego. Eso es la bola trampa para decir quién es el lladre. I després tindrem una festa de disculpes, però les disculpes me les ofereixeu a mi. Un de vosaltres m'haurà de donar el diari. Com? En realitat, tots van així. Que on anirà? Que si vas allà, ja anirà allà. I no voldràs estar allà quan ja arriba allà. Ja tu no voldràs estar allà. Només tens por de que un d'ells et denunci. Hi, estàs boig? Estic boig? O és que tu estàs boig perquè vas cuinar un pastís de pastanagues? I també vas cuinar un pastís de pastanagues. Això és proposta de veritat si està fet amb pastanagues i tu ho fas no. Un pastís de pastanagues, això no es menja ningú. Que bo! S'ho està menjant! Jo no aniré a cap lloc fins que l'Anna que em demani perdó. I per cert, no pots culpar els teus veïns sense tenir prova. A tots ens has de demanar perdó! Demana perdó. Ho pots fer, veritat? Si ho puc fer. Doncs digue-ho. Perdó. Ho has dit malament. Perdó, això és el que volies escoltar? Sí. Sí! Mireu, però si al final el diari estava sota la taula.